Io ti dico serio. Dai. Ma sta la mia fare una risposta? Io ho una letta a parte con te di una cosa. Sì, la meglio qualità è la mia migliore. Poi? Migliorai tutti in lusso. Sì, un lusso. Una necessità. Això no passa si tens una dona que et mima i que et cuida. Però no me som. Què? Doncs que toca fins a la bossa de pianes. Ets molt viu, tu. Viu? Sí, home, sí. Una milla de dona està tan fixa al final de mes. En canvi, una dona és una guàrdia de sense cul. Oh. Ella. Però si ens està de finances, vinim a divertir-nos, dona i jove. Maria! Maria! Quina desgràcia! Quina desgràcia! Ai! Ets qui se t'insurro! Esclar, jo t'he escut, esclar, jo no vull treure el nas. Ah! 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 Ai, ai, ai.
no t'oblidarem mai. Els teus amics. Quin detall. Deu ser dels veïns. Era tan conegut i adorava tant i tan creixida. M'agrada. Quin guardarroba que tens. I et vaig preparar la meva visita femenina. No veig malament, Dora. Qui és que abans d'aquí hi havia una noia? Vam de marxar molt de pressa i... baixa. Ja, i tu on hi guardes? Ara, el mordiré i si es torna. Ah, una col·lecció així? No te la deixa cap dona ni grillada. És que... és que el fill va fer una estafa, això. Una estafa molt rosa, eh? Una estafa estrona. Ja, però no el trago. En aquest país fugi per l'estafa. Cada dia en quarta. Va... i fes dibuixaires al teu colomer. Ai, va pensant, oi? I tenim tot el dia per davant. Ai, ara també la dutxa. Sí, no et fa res, oi? Així estarem fresqueta. Encara més? Està bé? Au. Torno a riure i tancar ulls. Aquí t'espero. Reaccionar, no sé com reaccionar, però primer que parar, s'ha aturat la...
No res. Fou de sobte. Sagrat. I és una... Ho veus? I a mi no has practicat. No t'ho perdonaré pas. Ai, senyoreta, no es tormenti. Jo el coneixia bé i sé que els haurà de donar. Esclar, dona, li agafaré en un mal moment i allò que tinc. I al cap i a la fi, tan sols era un animal. No ho has de dir. Em digui, no ho has de dir, ell d'animal. Que és desgraciada, desagraïda i desfatuosa, casada. Home, nena, nena. Ho dic, que s'ha d'anar a posar. Que s'havia
entrada a Manchester. Jo li dic la veritat. No vull saber com s'ha posat. Si ho arribo sabien, no m'ha de boca. Jo no li volia dir, perquè sabia que li tenia una mica de dia, però clar, ho ha preguntat. Escolti, què és que tinc cara de tot? Ai, no sé res, no. Doncs no ho entenc, perquè hi ha entrat a fer un xiste per parlar-se d'ara i cau, escolti. És que vostè, amb el matí, impressiona molt, senyor. Té tuteria, Sara. Qui és home? Això ho volia saber jo. Ah, potser és un superman. Què ha sortit? Ah, què és gràcia? Bueno, no són gracietes, s'han d'estimar gracietes. Bona. Oi, sí. Perfecte, per fer la parella amb un dit bon. Què vol dir? Ah, que vena! Oh, encara no, que no sàpiga. Què dic?
si tens un marit a mi, la tercera guerra mundial. Has una mala creada, una dona. Ai, que ser la meva, aixeta de mi. Ai,
Thank you.
Un altre dia, Marco, un altre dia. Ai, perquè no pugui. Ben, no ho faig tots els dies, també. Avui el digo. Ma, que ganes de dormir, la home. Ets una cuita, no vull que vols fer un moment per tu. Passa, ¡Gracias!
madre mía, que pensé que estás aquí de culpa. ¿Bueno? Ja estava part allà de fer el pampolic. Vos em pensava que em trucava a mi. Mira, ho veus com ja estava fent el balladet? Escolta, Lluïsa, escolta, jo et juro que... Uix! Ja em trobo jo, que vostè té una altra manera de banda.
proprio. Tu da tutta qualcuno da uomini, io non ho tutti avuto che è da lì. Io davanti al governo. Tu penseresti. Sì, però, raccontami. Di che fa la devo fare la vita da Paolo? Thank you.
Guida! Che? Sì? Ma chi va? Ah, muore! Don Gì, alla base! Che si casica, io la faccio la Thank you.